Bon dia a tots i totes. Avui anirem a recordar com ho fèiem per aproximar nombres a les desenes, a les centenes o a les unitats de miler. Val? Jo us he fet aquí una recta numèrica perquè és la millor manera, és la manera més fàcil d'entendre-ho. I aquí tenim les divisions de les desenes, que van de 10 en 10, quan ja sabem, però han de tenir en compte que entre 0 i 10 hi ha tots els altres nombres, hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I la meitat sempre és el 5. Entre 10 i 20 també hi ha 10 nombres. I en mig seria el 15. Entre 20 i 30 també hi ha 10 nombres. I en mig seria el 25. El mateix passa amb les centenes, que de 0 a 100 hi ha 100 nombres. I quin seria aquest de la meitat? La meitat de 100, aquí tindríem el 50. Entre 0 i 50 hi hauria 50 nombres, i entre 50 i 100, altres 50, 51, 52, 53, fins a arribar a 100. El mateix passaria amb les unitats de miler, que ja tenim aquí baix, amb els milers, entre 0 i 1.000, quin nombre hi hauria aquí enmig? Hi tindríem els 500. Entre 1.000 i 2.000 tindríem 1.500 entre 2.000 i 3.000, 2.500, aquí a la meitat. Vale, a col·locar els nombres. Uh, eh, penseu que sempre ens han de fer la pregunta de quina desena està més a prop. Primer començarem per aquestes color rosa que ens volem aproximar a la desena eh, més propera. Agafarem els primers 31. De què està més a prop els 31? De 30 o de 40? perquè sabem que entre 30 i 40 hi ha 10 nombres, 31, 32, 33, fins a 40. Llavors, el 31, com que està molt més a prop de 30, el deixaríem aquí. L'aproximam a la seva desena més propera. El 44, ens tornem a fer la pregunta, està més a prop de 40 o de 50? Sabem que aquí enmig hi ha el 45, Aquí és 45, per tant, està més a prop de 40. El deixaríem aquí. El 62 està més a prop de 60 o de 70? Està molt més a prop de 60. L'aproximam, la seva aproximació seria 60. El 59 està més a prop de 50 o de 60? Com que passa de 55, està molt més a prop de 60, per tant, aniria aquí també la seva aproximació també ha eh, 60. El 56, eh, també com que passa de 55, se situaria per davés aquí, per tant, l'aproximació segueix sent 60. El 93, eh, entre 90 i 100, aquí a 95, i està més a prop de 90. El 89 està més a prop de 90 també, eh, perquè estaria de per davés, aquí. 27 està més a prop de 20 o de 30? Està més a prop de 30. 76 està més a prop de 70 o de 80? Tenim en compte que quan som a la meitat, és 75, per tant, ja passa un poquet de la meitat, està més a prop de 80. I és 36, que està més a prop de 30 o de 40? Mm, està més a prop de 40, perquè passa de 35. Val? Ara anem en set centenes, farem el mateix. Us posaré aquí al costat. En set centenes, els 541, hauran de mirar, l'hauran d'aproximar entre 500 o 600, perquè passa de 500. Sabem que la meitat és 550, per tant, és més petit que 550, està més a prop de 500. 292 està entre 200 i 300, però que està més cap aquí o més cap aquí. Tenim en compte que la meitat serien 250, per tant, està més a prop de 300. 703 està més a prop de 700. 120 està entre 100 i 200, i aquí enmig tenim 150, per tant, està més a prop de 100. 625 estaria entre 600 i 700. Com que no arriba a 650 que seria la meitat, la'proximació seria a 600. 691 estaria entre 600 i 700 molt més a prop de 700. 877 seria cot entre 800 i 900, a la meitat seria 850, per tant, s'aproxima molt més a 900. I el 144, que és aquest d'aquí, està entre 100 i 200. Aquí seria 150, per tant, l'aproximació seria a 100. Val? I ja per acabar teníem, aquí hem d'aproximar els milers, que aquests són els nombres de quatre xifres, Començarem amb aquesta de 5.639. 5.600 estaria entre 5.000 i 6.000, que hi ha aquí enmig. Entre 5.000 i 6.000 tenim 5.500. I aquest número que tenim per col·locar està més a prop de 6.000, perquè passa de 5.500. 7.320, el pròxim que hem de col·locar. Està entre 7.000 i 8.000. Aquí enmig tenim 7.500 i aquest és més petit perquè són 7.300. Per tant, l'aproximació, l'arrodoniment també es pot dir, o aproximació seria a 7.000. 6.881 està entre 6.000 i 7.000, però més a prop de 7.000.